Nascuda el 10 de novembre del 1990 a Barcelona i amb només 22 anys, Mireia Belmonte és actualment una de les esportistes més reconegudes del panorama esportiu del país, després de les dues medalles que va guanyar als passats Jocs Olímpics de Londres a les proves dels 200 metres papallona i 800 metres estils. Ella va ser l'escollida per ser coronada nova reina del CABA. L'esportista va lluir per a l'ocasió un vestit de núvia de rosa clarà, fet amb voilé de seda natural, amb l'escot brodat amb tul de seda i cristall italià. Belmonte ja coneixia la Setmana del CABA, entre altres coses, perquè l'any 2010 ja va ser investida com a jove confrare d'honor. Aquest cop, però, tornava per a ser coronada com a reina. Totalment diferent la festa, però tenia moltes ganes d'aquest any. Com ho vam proposar, estava molt contenta i amb moltes ganes de venir. Entre tota la comitiva hi havia els actors del musical A Cop de Rock de Degoll de Gom, que aquest any serien els pregoners de la festa. Belmonte va estar acompanyada per les 8 dames d'honor, que van arribar a la plaça de la Vila en els diversos cotxes d'època. Malgrat la cridòria d'un bon nombre de treballadors del grup Freixenet que ocupaven la plaça en reivindicació del seu conveni, Pere Bonet, president de la confraria del CABA, i Josep Maria Ribes, alcalde de Sant Sadurní d'Anoia, van acompanyar la reina del CABA al balcó de l'Ajuntament. Allà, el Consell Capitular de la Confraria del CABA va donar la benvinguda a la reina i les seves dames. L'alcalde va fer la salutació i donar pas al pregó inaugural. El grup Degoll de Gom va inaugurar la 31a Setmana del CABA amb un pregó musical, que va incloure alguns fragments de Cop de Rock, el darrer espectacle creat per la companyia que dirigeix Joan Lluís Botzo, que fa un repàs de les cançons més destacades de la història recent de la música feta en català. Yeah.
Tot seguit, els falcons del Cava van aixecar un pilar per oferir a la reina el most que havien trepitjat els nens i nenes de les escoles de Sant Sadurní. Després arribà el moment culminant de la nit, la coronació de la nova reina del Cava, amb una corona gentilesa de Swarovski, la mateixa firma que ha creat les joies que va lluir l'esportista. Per la seva banda, el president de la confraria va declarar inaugurada la 31a Setmana del Cava. Després de la coronació de Mireia Belmonte, es va celebrar un aperitiu en honor seu a la Fassina de Can Guineu, l'edifici que acull el Centre d'Interpretació del Cava de Sant Sadurní. La nedadora badalonina es va mostrar en tot moment molt emocionada i va assegurar que tots els seus triomfs els celebra amb cava. No, sempre intentar, com he fet com ara, no? Sempre vindre amb cava per tots els triomfs que vindran. Bé, molt divertida, la veritat és que és un honor estar aquí en Sadurní i disfrutar amb tothom de la festa del cava, i avui la coronació ha sigut un dia molt especial per mi.